Vincent Group Elevadores és una empresa de fabricació, instal·lació i manteniment de tot tipus d'elements de mobilitat, ascensors, escales mecàniques, plataformes elevadores, passadissos rodants, etc. El que hem decidit amb aquesta nova ubicació a Viladecans és inquirir la direcció territorial, la delegació de Grans Comptes i la delegació de Barcelona Sur, així com el districte d'Obra Nova, és a dir, la gent que promou les noves instal·lacions. Ens vam decidir per Viladecans, primer perquè el conèixer aquest parc empresarial, doncs la veritat és que compleix sobradament les nostres expectatives, i l'entorn i les comunicacions, doncs, són molt, molt òptimes per tots nosaltres i pels nostres clients i proveïdors. Molt bonica la rebuda, molt agradable. No esperàvem una rebuda, doncs, tan càlida des de part de tot el parc empresarial, i ha sigut doncs, molt bé. Tenemos mucho más espacio que el que teníamos en las oficinas anteriores, y además todo el paisaje que vemos alrededor de los despachos también está muy bien. La verdad que las oficinas muy luminosas, muy grandes, un entorno muy amplio, seguramente estaremos más cómodos que donde estábamos trabajando antes. Con lo cual, todo perfecto.